L'escola La Bòbila va celebrar la primera dècada de vida amb una festa organitzada pels propis mestres i alumnes. El centre va aprofitar les jornades culturals perquè tots els professors i infants preparessin conjuntament una bona festa d'aniversari. Estan il·lusionadíssims, dels més petits als més grans. Esperem que, bueno, hem vist bé alguns exalumnes que ja tenen més de 18 anys i això, bueno, ens omple de felicitat. La celebració va comptar amb parlaments, jocs i música. La pista es va transformar en una zona lúdica on els infants van poder jugar i divertir-se. L'actuació musical, a més, va ser molt emotiva. I aprendrem i molt menys ho passarem. Vine a la Bòbila, jo et vull dir. Si vols créixer i ser feliç. És curiós que el temps climatològic hagi fet que estiguem aquí, que és on va començar l'escola Bòbila, perquè el primer any el vam viure aquí al Centre Cultural i la pista poliesportiva. Però bé, un goig poder celebrar aquests primers 10 anys. Poder celebrar 10 anys d'una escola nova i, a més, estem parlant amb una població que l'any 79 va perdre l'escola i la va poder recuperar fa 10 anys, i això és un orgull de que tots els pobles puguin tenir la seva escola, perquè un poble que no té l'escola, que perd la seva escola, com qui diu, perd una mica la seva ànima. Una ànima que va quedar clar que el poble no ha perdut. L'escola afronta ara molts més reptes, amb ganes de complir molts anys més.